Sant Lluís de Ser, 987, 1987. T'ho has de dir, tu? Eh? T'ho has de dir a algú? No, mira. Niños, que me estoy aplastando. Has vist moltes escultures aquestes? Moltes escultures nostres. Per què? Thank you.
Sí, sí, això és un petit de petit. Però... Ara traiem les eines. Cap allà. Me quedé sin... Thank you.
Thank you.
Sí.